Hola, bon dia. Bueno, a veure, avui el partit ha estat com ve sent habitual cada cop que venim aquí a jugar contra l'Echeide. Bueno, és una piscina que ens costa ara entrar en partit, que estem poc efectius de cara a porteria i fins que no som capaços de donar-li la volta al partit doncs ens ha costat un pèl massa. Un cop ja ens hem ficat en partit a partir de la segona o tercera part, doncs, bueno, jo crec que aquí el ritme que tenim com a equip és superior i bueno, ens hem pogut imposar amb certa comoditat. Però ja et dic, fins a l'última part hem estat allà lluitant de valent. Crec que és un equip que ha millorat una mica respecte a l'any passat i que sobretot aquí a casa és més fort. Quan viatja fora li costa més, però aquí a casa és més fort. Per nosaltres, ja et dic, un partit treballat, molt contents amb l'actitud de l'equip i 3 punts més i a seguir treballant cada partit per estar el més amunt possible. Moltes gràcies, adéu.